Família de Comerç i Màrqueting. Cicle formatiu de comerç al grau mitjà. Aprendràs a realitzar accions de compra-venda com tècniques d'atenció al client o sistemes d'optimització de vendes i administrar i gestionar un petit comerç i coneixeràs els canals de distribució més adequats. Com a tècnic de comerç, podràs treballar responsable de magatzem o en agències comercials a botigues de venda i podràs treballar com a encarregat o depenent de botiga, caixer i representant comercial. Cicle formatiu de comerç internacional al grau superior. Els alumnes en aquest cicle adquiriran la capacitat de l'alumne per a gestionar operacions de compra-venda, emmagatzenatge, distribució i finançament en l'àmbit internacional. L'àmbit de treball està dins de les empreses que facin les activitats comercials d'exportació o importació. El tècnic superior en comerç internacional és un expert en la gestió de les importacions i exportacions, en la recerca de la informació sobre els mercats internacionals, amb un ampli coneixement dels idiomes, amb inquietuds per conèixer altres països i disposat a viatjar. El programa d'estudis capacita els estudiants per a la gestió comercial i el màrqueting. Sortides professionals. Podràs treballar com a gestor administratiu en operacions d'importació i exportació, com a gestor de processos de logística, com a gestor d'operacions de finançament per a transaccions internacionals i en departaments de màrqueting internacional. Què consells donaries a un professional que acabi el cicle formatiu? Deuen seguir fent el grau superior i seguir formant-se, sobretot àmbits en quant a telemàtica o en quant a temes d'informàtica, deuen ser coneixedors de programes d'informática. Que sea valiente, que no se ponga impedimentos él mismo, que no cuarte sus capacidades porque crea que no lo vale, que tenga la autoestima bien fuerte, que siga formándose, porque realmente, por más mal que estén las circunstancias, se crea empleo y se necesitan profesionales buenos. S'adequa el cicle als requeriments del mercat de treball? Prioritàriament, realment, aquesta gent està ja pràcticament en fase de poder ja muntar-se un xocotet establiment o d'estar ja de cara al públic i de donar un servici de sector terciari. Sí que està clar que haurien complementar-ho en el cicle de formació superior per acabar de madurar en quant a edat, en quant a coneixements i en quant sobretot de tracte al públic. Quines són les tasques que té un tècnic en... Les meves tasques fonamentals són saber les característiques que té un producte i saber les coses que necessita un comprador per a poder efectuar el seu esport o el seu gust com vulgui, no com ja hagin dit, sinó adaptar-se a la seva necessitat. Guanyar un comprador és difícil i perdre-lo és molt fàcil. T'ha servit el que has après al cicle? Jo no havia treballat mai perquè sempre estava estudiant i quan em venia una persona jo dia, a veure, què faig ara? I com anava recordant la teoria de classe, la venia a decidir, vale, ara tinc que fer això, tinc que veure què vol i sí, t'ajuda prou, tota la teoria de clase. La movilidad geográfica en las empresas se entiende con una doble vertiente. Primero, la disposición a viajar continuamente allá donde se requiere o de donde hay un cliente que pueda requerir los servicios de una empresa. Pero por otra parte también está siendo muy valorada en el mercado laboral la movilidad entendida como el cambio de residencia y por lo tanto en el mercado laboral creo que es una exigencia hoy en día que la gente esté dispuesta no solo a viajar para conocer nuevos mercados o atender a clientes, sino incluso a cambiar de residencia cuando las exigencias del trabajo pues lo piden. And we are preparing a multilingual program and course designs to teach some modules in English. The main objective is to improve the communication in real-world situations and the skills to understand documentation, such as commercial letters, invoices, contracts, financial statements, balance sheets, etc. For example, Conselleria de Education annually offers to students a program to do the training period in a different country across Europe. Es posa les funcions que realitza un titulat en... Comercio internacional, ¿vale? Y esas funciones van desde la representación de una empresa como agente comercial en otros países o
como un comercial de la empresa que se dirige en según qué áreas geográficas al extranjero, y por otra parte también no la podemos limitar solo a eso, sino que cada vez más estos profesionales que salen con titulaciones de comercio exterior están siendo muy aprovechados para los departamentos de compras y aprovisionamiento, porque al fin y al cabo la labor de compra és una labor que tiene mucho que ver con la capacidad de negociación. Quina formació demana el mercat laboral? Engloba tots aquests aspectes que tot bon comercial internacional, en major o menor mesura, deu de dominar. Al cicle ens oferiran mòduls com és la negociació internacional, com és la logística, com és l'anglès, com és contractació i, a part, altres aspectes financers que, evidentment, formen part de l'èxit o no èxit d'una operació comercial. Enumera les competències que han de tindre els tècnics en relacionar, como pueden ser la proactividad y la iniciativa comercial, la orientación verdaderamente al servicio al cliente. El cliente es la razón de ser de las empresas, y en la labor comercial tiene que ser gente preparada a caer y levantarse continuamente, porque es lo que el mercado puede ofrecerles.